La Fortuna en una altra casa, truca i diu. Toc. Perdoni, mestressa, no tinc tros de formatge, sisplau, per un soldat afamat. Però que estàs boig, nen, que no saps que no n'hi ha de menjar. Com t'atreveixes a demanar-ne? I també portades de peu i empremtes al teu a fora. Pobre soldat, ho va provar en una altra porta, en 2, en 3, en 4 i en 5. I a totes les portes va rebre la mateixa resposta. Estàs tocat al bolet! Estàs boig! Fuig! Fora d'aquí! I és que la gent d'aquell poble estaven tips de la guerra, miserable que els havia cremat els camps i se'ls havia endut els nois. I és per això que dels soldats no en tenien saber res. Li tancaven la porta als nassos tot cridant-li que se n'anés. Però el soldat no es va donar per vençut. Travessar el poble de cap a cap i se n'anà al final del poble, on hi havia un safareig públic. Trobà unes quantes mosses i diu... Mosses! Aviam, no em podríeu ajudar a fer una sopa de pedres? Les mosses van riure. Una sopa de pedres? Però que estàs boig! I se li reien. El nostre soldat, cansat, afamat i deprimit, es va seure al costat de la font de la plaça del poble. I com que ja no sabia què fer, es va posar a plorar. Plorava i plorava fins que un nen se li va acostar i després un altre i un altre encara. Soldat, què tens? Per què plores? És que jo volia fer una sopa de pedres, que és una sopa que jo sé fer. Que em surt molt bona, però no la puc fer. Que vols que m'ajudem? I tant, mainada. Mireu, necessito una parola ben grossa. Cuidado, Alfredo, deixa'm passar-la tu. Necessito una parola ben grossa. Perdoneu. Torneu esta part, per favor. Sí, va. Necessito una parola ben grossa, aigua, pedres i alguna per encendre un foc. En un tres i no res, tots els vailets van anar a buscar les coses que havia demanat el soldat. Encenen foc, posen la perola al damunt i fiquen aigua i pedres. L'aigua es començà a escalfar, els vailets estaven impacients i deien... Que puc tastar-la ja, que puc tastar-la ja. Calma! La sopa s'anava escalfant i al cap de poc el soldat posà els dits a dins, la tastà i diu... Que bona, jo diria, però un palet de sal. Una noia que es deia Elisabet digué... Però si jo en tinc a casa meva. Es posà a córrer cap a casa seva i d'amagatotis a la seva mare agafà la sal i la portà al soldat, que la tirà a l'olla al cap d'una estona. El soldat tornà a tastar la sopa i digué... Que bona, però... jo diria que una mica de tomàquet... Què li faltaria? Un noi que es deia Lluís li fa... Jo en tinc a casa, ara te'n porto. Doncs jo també penso que una mica d'arròs i de patates no hi farien pas cap mal, tampoc, Doncs jo puc treure les patates de l'hort. I jo a casa hi tinc arròs, el vaig a buscar. I jo què puc portar? Tens una mica d'enciam? Sí, que en tinc, ara hi corro. Molt bé. I aquests vailets van anar portant pastanagues, cebes, mongetes, cigrons, naps, cols, apis, llenties i fins i tot un va portar un tros de pollastre. La plaça era plena de tots els nens del poble i al mig hi havia el soldat que remenava l'olla amb molta cerimònia. La tornà a tastar, entregué les pedres amb una cullera i digué... Aquesta sopa ja està. Crec que és la més bona que he fet mai. És la millor sopa que he fet. Encara l'hem de trobar, que potser és dolenta, Que puc tastar-la ja? No, calma. Ara aneu a casa dels vostres pares i els seus pares, avis, fills, nets i joves que vinguin a tastar aquesta sopa, portin culleres i plats i tots vinga a menjar. Va haver-hi sopa per tothom. Ningú se'n va quedar sense en aquell poble. I així va ser com gràcies als nens, aquell soldat i tot el poble van poder menjar per tota la gana que tenien, contents i fent festa. I des d'aquell dia, tota la gent del poble, grans i petits, gràcies a un soldat desconegut, van aprendre a compartir una mica més el que cadascú tenia. Al cul, ara al cul!